Pel que fa a la masia, amaga una altra de les històries que descriuen perfectament el drama que per a moltes persones va representar abandonar la llar per força. Tal com explica el Ramon, que diu que sempre ho havia sentit explicar als avis, hi vivien dues dones que amb les obres del pantà avançades es negaven a deixar casa seva. No hi havia manera, i de fet la presa ja estava feta i l'embassament es començava a omplir i elles encara eren allà. Amb la casa voltada d'aigua i amb el risc real de morir ofegades, la Guàrdia Civil, amb la barca, les va acabar traient d'allà per la força. Testimoni de la masia de Sant Ponç. Aquesta és una de les històries oblidades sota les aigües dels pantans. Els periodistes Jesús Jordi Pinatella, Òscar Palau i el fotògraf Josep Maria Montaner les han volgut explicar perquè no es perdin en un llibre, La Catalunya emergida, que es va publicar ara fa un any, més o menys, una mica més d'un any, l'any passat. Benvinguts a tots tres. Gràcies. La Catalunya emergida, fa un any que la publicàvem, fa un any la situació ha canviat moltíssim, perquè fa un any bé, el van publicar al febrer, si no ho dic malament, febrer-març del 2020. Sí. I la situació de Catalunya era molt diferent a la situació que tenim ara mateix, perquè estàvem en una situació de sequera extrema. Així que expliqueu-nos una mica, perquè és un viatge que a través del temps, no? I de l'espai, com dèiem, publicat en un episodi molt greu de sequera. Però clar, jo no sé què és el que us va vosaltres motivar a emprendre aquest projecte. Com vau dir? Ostres, tot el que estem veient aquí que està sorgint dels pantans, tot això no està explicat, tot això no està documentat. D'on va sortir aquesta idea de recollir-ho tot en un llibre? Bueno, justament de la sequera. La sequera propiciava que una finestra d'oportunitat que es diu per poder redescobrir tots aquests llocs que havien quedat apartats. Estàvem una mica encuriosits d'anar a veure què hi havia, perquè sempre sortia Sant Romà de Sau a tot arreu. Sí. I teníem present que això a tot arreu hi havien quedat records i petjada humana i memòries i històries sota l'aigua. I és el que vam anar a veure. I com dius, ha canviat molt el panorama, perquè quan vam tancar el llibre el desembre del 23, a finals d'any, principis de gener del 24, els pantans estaven al 17%. Que van arribar al 14%, per cert. Mira, van arribar al 14%, que és el mínim històric, la setmana que vam publicar el llibre. I a partir d'allí tot ha sigut anar millor. Vull dir que jo crec que això és una senyal clara de que havíem d'anar a fer-ho. És que clar, o sigui, s'havia de fer en aquell moment. Vosaltres aquell llibre, quan el comenceu a fer? Perquè clar, aquí una cosa és quan es publica, però hi ha una feina molt gran de recopilació, perquè és un llibre llarg, hi ha moltíssimes històries, hi ha molts pantans explicats i, per tant, vosaltres tardeu un temps a fer tota aquesta feina. I més o menys el comencem a fer, jo crec que un any abans, has dit que el vam publicar al març del 2024 i més o menys el comencem a fer la primavera del 2023. Una primera excursió que vam fer l'Òscar i jo, al pantà de Canelles, perquè hi havia... Havíem sentit la història del poble de la Besavi de Messi, i això ens va cridar l'atenció. Som molt futbolers, i suposo que això ens va cridar una mica l'atenció i aquell dia, si estem parlant, em sembla que era la Setmana Santa de l'any 2023, vam anar allà, vam veure que vam quedar impressionats primer pel baix nivell del pantà de Canelles, que és un pantà immens, i una mica pel que vam veure, tant el Blancafort de Noguera, que és el poble de la Besavi de Messi, com Tregó de Noguera, que és l'altre poble que en aquella excursió vam veure, vam al·lucinar bastant amb el que vam veure allà i vam dir, ostres, aquí hi ha... Segur que si aquest pantà hi ha aquests pobles, segur que hi ha més coses, no? Algunes que ja havíem sentit, no? Abans dèiem Sant Romà de Sau, que és el que tothom sap. I a partir d'aquí doncs, vam anar recopilant. I sí, és pràcticament, com aquell que diu, un any, uns quants mesos, quasi un any de feina. Un any potser no, perquè el llibre, com ha dit l'Òscar, el vam acabar a finals de 2023, principis de 2024. Em sembla que Josep Maria, no? Encara va ser alguna foto, l'última foto Josep Maria. Sí. Sí, jo l'última foto la vaig fer el 28 de gener, que el 29 entrava el llibre a impremta. Mira. Recordo perquè com que encara havia baixat més, oi? Era alguna cosa que havia baixat més encara l'aigua del pantà? Sí, el del pont de Sau. Exacte.
el Pont La de Sau. barana del Pont de Sau. La barana del Pont de Sau, exacte. Vas anar Després fent ja el... va anar pujant. Sí, sí, després ja va anar pujant. Clar, jo em vaig introduir el projecte aquest més tard, diguéssim, ells ja tenien més o menys l'idea i tenien l'editorial, vull dir que a mi em va caure del cel, no? Vull dir, aquelles coses que dius, ostres, si haig de fer una carta als Reis, doncs aquesta seria, no? Hi havia el projecte, hi havia l'editorial, i jo vaig començar a treballar amb vosaltres al maig, i vaig acabar això, el Bastant més 28. tard, Josep Maria. Nosaltres havíem anat a un parell de... Sí, però ja teniu bastant la idea feta. Sí, això... Sí. Bueno, després també la vam anar llegant, Ah, clar, amuntant bastant a les circumstàncies i clar, també, ens clar, a vàrem mesura trobar. que em vas fent vas millorant. Clar. Mhm. Sí, Clar, sí. vosaltres el que feu és anar en aquests pantans, que els seleccioneu d'alguna manera pel que sabíeu més o menys de la història i per la capacitat, podríem dir? Bueno, o sigui, al principi anem veient a veure què dona de si. A veure, anem fent com un llistat amb les coses que anem veient, per exemple, a les xarxes socials. Clar, al baixar el nivell dels meus pantans, hi ha molts posts a les xarxes de gent que diu, ostres, ha aparegut tal cosa, ha aparegut tal altra. I no vam anar fent un recopilatori a veure si donava de si, a veure si més o menys tots els pantans tenien coses. I quan vam veure que més o menys doncs, hi havia, que tots els pantans podien estar representats, vam dir, doncs ho farem amb tots els pantans. Tots els pantans, diguéssim, oficials, els que estan reconeguts com a embassaments per l'AKB, que són aquests 21. I teníem una mica la por, per exemple, els pantans del sud de Catalunya, del Camp de Tarragona sobretot, que són més petits, pensàvem aquí potser no hi haurà res. I realment també, a la que vam buscar, vam veure que hi havia patrimoni i hi havia històries sota l'aigua. Amb què us vau trobar? Us va ser fàcil trobar les històries d'aquests pobles, històries, clar, testimonis, alguns sí, alguns no entenc, i documentació. Bueno, nosaltres sempre diem que no som historiadors, per tant, de documentació, més que documentació, el que vam buscar és bibliografia o testimonis, com dius tu, que els testimonis et duen a la bibliografia. Més que bibliografia, bueno, això sí, són estudis que ja han sortit d'estudiosos concrets d'aquest territori, però nosaltres ens nodrim molt per fer el llibre de testimonis que recollim nosaltres, però també d'aquests investigadors o aquests petits, nosaltres en diem herois anònims, per dir-ho així, perquè són els que ajuden a mantenir la història de les seves contrades viva, que moltes vegades són això, anònims de cara fins i tot als seus propis veïns, algunes vegades, tot i que bueno, són encara prou reconeguts a les seves àrees d'influència, però fora d'allí no els coneix ningú. Llavors, una mica amb el llibre reivindiquem també la feina de tots aquests petits grans historiadors, que són els qui anem a veure això per una banda, però per l'altra també nosaltres diem que si haguéssim hagut de fer el llibre, bueno, ara evidentment que no sortiria el llibre perquè ara està gairebé tot tapat, però si haguéssim anat només l'endemà del dia que hi vam anar, segurament ja hauria sigut diferent, perquè expliquem en primera persona la història del que ens va passar el dia que hi vam anar, i llavors possiblement hauríem trobat gent diferent o algun testimoni diferent del que ens vam trobar el dia que hi vam anar, perquè al cap i a la fi és molt difícil, és impossible explicar-ho tot, perquè cada persona afectada per un pantà té la seva història i llavors ens hem centrat, vam buscar o vam trobar la d'aquesta que està bé documentada, per dir-ho així, la dels historiadors o els estudiosos propis de cada territori, més la que nosaltres ens vam anar trobant. Però a partir d'aquí, després presentant el llibre, ens hem trobat que hauríem pogut fer gairebé un altre llibre diferent, perquè hem trobat moltes més històries. Imagina't, o sigui, després, clar, i a més quan la gent sap que publiqueu el llibre, no entenc, i apareixen aquests testimonis, surten a la llum aquests testimonis, molta gent deu dir, ei, que jo tinc una altra història, no? Sí, és que una mica la idea ja era remoure-ho, és a dir, o sigui, nosaltres tampoc teníem l'ambició de que sortissin totes les històries, perquè, com deia l'Òscar, cada persona és una història diferent. Però nosaltres estem molt contents que això hagi generat doncs, que molta gent, que a les presentacions vingués la gent i volgués explicar coses, volgués explicar la seva història i que ens sortissin més. Vull dir, ja era una mica la idea era una mica aquesta, una mica remoure tot això, que la gent doncs, recordés coses i que pogués explicar coses més enllà dels que diu el llibre. Realment el llibre ha sigut una mica l'excusa per això, per remoure una mica totes aquestes històries i que la gent les recordés. Clar, és que molta gent, els més joves, ja d'alguna manera m'incloc aquí, però perquè sempre han vist els pantans relativament plens, no? I tenim imatges molt esbiaixades del que realment hi havia allà sota.
i no coneixíem, no sé, quin tant per cent de la població sabia tot el que havia passat en la construcció d'aquests pantans i realment les històries que s'havien quedat amagades allà i les imatges de la Catalunya emergida impacten moltíssim per això, no? Perquè feu una feina gegant de recollir fotografies de com s'anaven inundant aquests pobles i això impacta moltíssim. I llavors contrasta amb aquestes imatges d'alguna manera del Josep Maria, no? Perquè el Josep Maria va allà i aconsegueix, no?, d'alguna manera fer la fotografia, intenta Josep Maria la fotografia de com és ara, no? I el que havia quedat sota l'aigua Sí. per comparar-ho amb com era abans. Sí, això és una mica el que deia l'Òscar, no? Que a mesura que anàvem treballant, el llibre es anava fent, no? I això vam anar veient, això, no? Que les fotos d'ara les podríem posar-les amb les antigues des del mateix lloc, des del mateix angle i fins i tot la mateixa llum, no? Mm. Que hi ha llocs que ha estat possible i altres llocs no ha estat possible. Però aquesta va ser una mica la construcció que anàvem fent del llibre. Mhm. Això realment és les coses que criden molt l'atenció. De fet, ara, si haguéssim de fer la fotografia actual, no es veuria absolutament res. No, res, només es veuria la punta del campanar de Sau i el campanar de Faió. Sí, realment, poquíssimes coses més. Em sembla que com a molt pantà de Siurana, que és dels que està més baix, em sembla que alguna cosa encara es veuria, però jo crec que sí, la majoria de pantans, Sí. tots els pobles, el pantà de Canelles, que és un pantà que recordo, amb l'Òscar recordem sempre quan hi vam anar, que és el pantà més gran de Catalunya, que és un pantà immens, que estava molt buit i penses, ostres, és que sembla que no pugui ser que això mai s'ompli. I sí, i realment, un any després va començar a ploure i el pantà de Canelles s'ha omplert i Blancafort de Noguera, evidentment, doncs, que en el llibre apareix molt ben fotografiat pel Josep Maria, doncs està sota les aigües. Ara s'hi pot tornar a anar, com surt una de les imatges del llibre, fent submarinisme, que és el que el Vall Montserrat, que és un dels nostres col·laboradors en el llibre, doncs ho havia fet. Ara s'hi pot tornar a fer submarinisme, però ja no s'hi pot fer excursionisme. Sí, de fet, recordo que vaig acompanyar-vos a vosaltres al pantà de la Baells i em vau passar una fotografia que hi vau passar no sé quin dia i clar, és al·lucinant perquè hi havia unes males herbes gegantines quan hi vam anar nosaltres i pensaves, exacte. però quanta aigua ha de caure perquè això s'ompli, o sigui, impossible. Ha caigut, Sí. ha caigut. Ha caigut i si el llibre, nosaltres dèiem que vam aprofitar, clar, quan va sortir el llibre encara estàvem en una sequera molt bèstia i va durar encara uns quants mesos. I molta gent jo crec que vas pensar, bé, aquest llibre parla de la sequera i després, doncs, quan hagi passat la sequera passarà el llibre. No, jo crec que ara queda demostrat que vam aprofitar la conjuntura de la sequera, però no és un llibre conjuntural. Ara, més que mai, queda demostrat que ara que ja no es veuen totes aquestes coses que vam anar nosaltres, ara té més sentit que mai explicar-ho, diguéssim. No, és que queda això. El testimoni que heu deixat vosaltres és un altre testimoni que queda perquè queden les fotografies. No esperem mai tornar amb aquests tant percents tan ridículs. De fet, la idea hi era, és a dir, posar-ho tot en el llibre, no només el que es veia, sinó tot coses que ni amb la sequera, diguéssim, que havien sortit, perquè eren coses que estan molt, molt a baix de tot, o fins i tot sota sediments, però és a dir, no només el que en aquella sequera concreta havia sortit, sinó tot que hi ha sota els pantans, independentment de si havia sortit o no, per això, no? Perquè tingui aquest valor de document històric en què hi és tot, o pràcticament tot. Almenys en tema de patrimoni, més o menys tot, ja ho he dit abans, en tema d'històries, en canvi, cadascú té les seves i històries n'hi ha moltíssimes. Clar, vosaltres, quan comenceu a fer el llibre i quan l'acabeu tots tres, perquè tots tres des del seu punt de vista, potser vosaltres dos més com a periodistes, no?, evidentment, i el Josep Maria, que explica les històries a través de la fotografia, quines reflexions, no, quins aprenentatges en traieu després d'haver conegut això, tot el que va quedar enterrat i submergit i que durant tants anys nunca más se supo? Jo primer apel·lo que el Josep Maria és fotoperiodista. I per tant, també és periodista. És veritat. Per això explica històries amb la fotografia. Exactament. Ja ho has dit tu també, també ho has dit tu. Mira, jo el que he après és una cosa que tu abans has comentat i que també volia dir. Que tu deies, bueno, la gent potser més jove no ho coneix, això. Bueno, si a la gent més gran ens referies a nosaltres, nosaltres tampoc ho coneixíem, això.
Vull dir que va ser una sorpresa i jo crec, bueno, pel Jesús i per mi segur, jo crec que pel Josep Maria també, ara ho veuran ells, perquè, no sé, jo, per exemple, recordo, a mi em va sobtar molt la història de Mequinensa. Jo de Mequinensa no en tenia ni idea de que, és una història que tinc a una hora de cotxe de casa meva, que allí havien desallotjat un poble de 4.000 habitants i estem parlant de l'any 70, és que no parlem fa 50 i pocs anys, no parlem de fa dos segles. I jo no tenia ni idea. I suposo que com jo, la majoria de la gent, vamos. Sí. I doncs, si no ets d'allà, clar, la gent d'allà sí que ho té molt encara a la memòria, però i com la història maquinensa, evidentment, totes les altres que expliquem en el llibre. Vull dir, jo crec que per això també reivindiquem que volem fer aflorar la història d'aquesta Catalunya que bueno, almenys nosaltres creiem que havia quedat oblidada, almenys per part nostra no la coneixíem. I crec que per la majoria de la gent de Catalunya. Doncs, a mi el que més m'ha sorprès, el que més m'ha agradat, o no sé, el que més destaco de tot això és aquesta feina per deixar amb un volum sol, això que dèiem tan tancadet i tot ben fetet i que ha quedat molt ben editat. L'editorial aquesta, no sé com se diu ara, no me'n recordo, ho ha fet molt bé. Doncs allí recollim totes aquestes històries que fem aflorar i d'uns racons que ni nosaltres mateixos, quan vam començar el llibre, érem conscients de tot el que s'hi amagava. Sí, i no érem conscients de fins a quin punt la gent ho manté això a flor de pell. Perquè, bueno, si ho veus, si ho vius externament, no? El pantà de Rialp, que és el pantà més modern i que tots més o menys ens en podem recordar. Bueno, sí, la gent va haver de marxar, a fer un pantà aquí i ja està, però tampoc, en aquell moment tu tampoc pares de pensar realment el que significa això. No? Bueno, nosaltres que hem parlat amb molta gent i no sé, la gent que ens diu, per exemple, doncs gent que va haver de marxar i que no pot ensenyar als seus fills el lloc on va néixer. Això, no hi ha molta gent que no pugui dir això, no? De no poder ensenyar als seus fills on es van criar, on es van néixer, on jugaven de petits. Per què? Doncs perquè està sota l'aigua, no? I tot això, aquest sentiment que a més, doncs, tota aquesta gent que ens ha ensenyat, que encara el manté molt a flor de pell, i també una segona generació que no hi ha nascut, però que manté aquest vincle, doncs això és que al final és normal, també al final és posar-te a la seva pell i pensar, tu, ostres, què passaria si el teu poble, la teva ciutat o el que sigui, doncs, un dia et diuen que has de marxar perquè allò va a terra. Doncs, home, evidentment que és molt fort i que al final també és normal que la gent ho tingui tan a flor de pell i hi hagi gent que encara, com a Tragó de Noguera, que encara celebren la festa major, tot i que fa 60 anys que no hi són, i la gent vol ser enterrada al cementiri que hi ha allà al costat, perquè la gent ho porta molt a flor de pell. Jo el que ve, les coses que m'han sobtat més és el menyspreu a la gent, als pobles. Realment se'ls van passar pel forro, vull dir, no. I després una altra cosa, això que deia també l'Òscar, de que s'han remogut coses. Aquest any hi ha hagut una campanya d'arqueologia del pantà de Sant Antoni, dels barracons on hi havia els treballadors, per saber com vivien, tot això. A mi, realment no em consta, però jo diria que això ve arrel del llibre, n'estic segur. Mira. Sí. No, clar, perquè... És que això us volia preguntar, per què creieu que no se n'ha parlat, que no se'n va parlar prou, que va quedar com a l'oblit? Perquè hi vivia poca gent? Segurament. Clar, alguns dels pobles, sobretot n'hi ha molts d'aquests del Pirineu, del Pallars, clar, són pobles que segurament, si no hagués sigut pel pantà, doncs potser haguessin estat abandonats per alguna altra raó, perquè el Pallars ja té moltíssims pobles abandonats i, a més, al final és una gent que al final tampoc hi feien molta oposició perquè, clar, el que havien de marxar, doncs marxem. No perdem el temps, ni energies, ni diners en pensar què està passant o si és molt injust el que ens està fent. El que hem de fer és tirar endavant la família, amb els nens, el que sigui. I, és molta gent humil que tampoc tenia... Això no es podia permetre el luxe de queixar-se ni de fer molta... De muntar aquí una... Sí, perquè és una qüestió de supervivència, tirar endavant i hem notat molt aquesta resignació, entre cometes, que és potser el que fa que moltes d'aquestes històries al final quedin més tapades. Potser en el cas de Rialp, que era potser en Tiurana, que era un poble més viu, potser, que estava ben situat, que segurament seria un poble que ara mateix segurament seria bastant bé, seria un poble
amb molta gent i molta vida, perquè estava molt ben comunicat, estava en una plana molt fèrtil. Segurament allà sí que hi havia més oposició, segurament, i se'n va parlar més, també perquè és més recent. Però clar, molts d'aquests eren en un context en què bé, la gent no podia, en temps del franquisme, que també, òbviament, tot això quedava molt silenciat, doncs això feia que realment no se'n parlés tant com realment mereixia el tema. Clar. L'Hermenegildo també ho deixava així molt clar, no? I nosaltres no sabíem llegir ni escriure i bueno, ens deien que teníem de marxar, doncs marxàvem. I si no els amenaçaven amb la Guàrdia Civil, anava així, això. Ja va passar en algun lloc, això també, sí. A Faió van fer-los fora a la Guàrdia Civil. Però sí, bueno, és el que deia el Jesús, que això entre que són llocs, ja que deies tu, Marta, que entre que són llocs molt deshabitats ja de per si i que el franquisme poc ressò se'n devia fer en el seu moment. Suposo que ara se n'està fent molt més ressò, gairebé amb el llibre sol nostre, que en alguns casos que en el seu dia doncs, va sortir en mitjans i va sortir... També has de pensar que també la majoria de pantans són això de fa 50 o 60 anys i en aquells moments doncs, el mitjà era un de sol, una ràdio sola, una tele sola. És increïble, perquè només fa 50 anys, d'això. Sí, clar. Ja no hi havia xarxes. És increïble perquè només fa 50 anys i ho heu destapar vosaltres, Vull dir que no se sabia gairebé res, vull dir, és que és fort, No. I en el cas del pantà de Sau, jo sempre explico que, esclar, el pantà va durar molts anys perquè l'empresa que ho feia va quebrar, molt merder. Però els opositors, quan es va inaugurar el pantà ja eren morts. Imagina't. Ja eren morts. I els fills ja es havien espavilat. Clar. Que ja eren els pares dels fills. És a dir que no va arribar enlloc. I també et diré que l'altre dia en un acte que vam fer va venir un home que ara té ja 80 llargs anys, que va ser un dels últims habitants de Tragó de Noguera, que ell va marxar amb 25 anys. I li vam preguntar això, bueno, com vas viure la marxa? Diu, la gent gran molt malament. Diu, jo ja només comptava els dies per marxar. Jo volia marxar. Perquè la gent jove és això que deia una mica el Jesús, que hi ha llocs una mica que eren culs de món i que ja no hi veien futur. I que en alguns casos, doncs, per la gent jove els hi van fer un favor. Sí, veiem una oportunitat, no? Clar. Clar. Bueno, tot això que podria vincular-se amb l'èxode que van patir tots aquests pobles, no? L'èxode rural i com va marxar tothom cap a les ciutats. Vull dir que alguna cosa va... Ja la història és aquesta, no? Es repeteix. Entenc que molta gent, quan es deuen haver emocionat moltíssim en veure aquest llibre. Que ens hem emocionat nosaltres? Sí, exacte. Vosaltres us heu emocionat fent el procés, però clar, després també, clar, gent que ha vist les fotografies i ha dit... No? I ha llegit les històries i ha dit, ostres, no? Quina emoció poder-ho tenir, no? I recuperar aquesta història per aquesta gent. Sí, hem rebut molts missatges i molta gent molt agraïda. No sé, Josep Maria, anaves a dir. Sí, no, que hi ha gent molt emocionada i com vam anar a Olet, clar, al final la meitat ploraven, és la veritat, clar, recordar tot això i la família i el lloc on vivien i clar, això és remoure els sentiments més profuns que té cadascú. Sí, a més, molts no han tingut mai l'oportunitat potser d'explicar-ho molt, perquè és una mica el que dèiem, molts s'ho van endur molt a dins, no? Aquesta resignació que dèiem, bueno, escolta, una etapa que s'ha de tancar, mirem endavant, que hem de tirar endavant la família o el que sigui, i és una història, potser molts la vivien en solitud, perquè bé, moltes famílies evident marxaven i en molts pobles com Aulet, alguns van anar a Trem, altres van anar al poble de Segur, es van desperdigar bastant i no tenen moltes oportunitats de parlar-ne, no? De fet, precisament a les presentacions ho notem molt, no? Que la gent té moltes ganes de parlar i d'explicar les seves històries perquè bueno, han tingut una mica l'oportunitat de recordar i de poder explicar les seves experiències. Sí. I fins i tot tant només els fills i nets, tant només que els propis protagonistes. Sí. És una mica com la guerra, això. Que la guerra, no? Els protagonistes mai la van voler explicar gaire perquè la tenen com un trauma. En canvi, sembla que els descendents agafen amb orgull el testimoni doncs, dels pares i els avis i ells sí que van a furgar a veure què va passar allí i mantenen el record i amb això ens hi hem trobat bastant. I també és emocionant haver recollit tota aquesta gent i en molts casos propiciar el seu retrobament. En alguns casos ara ens hi hem trobat i que ens ho agraeixen també molt. Clar, gent que havien viscut, vols dir que s'havien perdut la pista d'alguna manera? Sí, per exemple, a Aulet... Ahir, no? Clar. Sí, entre ells vam muntar una trobada
ara fa poques setmanes, i entre ells alguns no es coneixien i tots eren descendents del mateix poble. I bueno, va ser una alegria. O no es coneixien o feia anys que no es veien, o tenien la referència de quina família o de quina casa eren. És diferent el cas de Tarragona de Noguera, per exemple, que a Tarragona de Noguera, com que ells mantenen la festa major 60 anys després d'haver marxat, ells sí que cada any tenen aquest punt de trobada anual en què es troben tots els que estan a la diàspora, diguéssim, i llavors es tornen a trobar un cop a l'any, i llavors allà sí que ells tenen més l'oportunitat de parlar, estar més en contacte, però hi havia això, hem trobat amb altres que nosaltres els hem donat aquesta oportunitat. I pensa que abans també deia el Jesús que, a veure, no sé, per exemple, de llibres sobre tots els racons de Catalunya, d'itineraris, d'història, d'antics pobles, això n'hi ha hagut molts. Però de llibres que parlin de pobles que no és que ja s'hagin abandonat, és que ja físicament ja no apareixen ni en el mapa ni existeixen. Això no n'hi ha tants o no n'hi ha cap fins ara, diguéssim. El primer, com a mínim, que té una perspectiva global, sí que n'hi havia desperdigats, un que parlava de sau, un altre que parlava de nocions, però vull dir que un sol volum que els recopili tots, això ningú havia tingut aquesta proposta d'anar a buscar-los tots i això també els fa novedors i per això creiem que ha tingut bastant bona acollida. I el que deia més, un llibre que no es mora i no caduca. No. I si vols seguir els recorreguts, que dius, doncs al cap de setmana me'n vaig ja i pots anar fent tots els recorreguts dels pantans. De fet, hi ha un daulet que ara ho vol fer amb la furgoneta. Sí. Quina gràcia. Els vol anar fent. Que passa que per veure el que vam veure nosaltres hauria de... Difícil. No, exacte, no, complicat, però sí. En fi, que ara... Pot tornar a passar, perquè de sequeres n'hi haurà. Tot és cíclic i n'hi haurà segur, sí. Llavors recollirem aquest llibre i veurem com ha canviat de l'última sequera, no? En tot moment he sentit aquest llibre. Total. El tornarem a mirar i direm, mira, i doncs ara, clar, sota l'aigua les coses es deterioren. Per tant, si torna a haver una sequera d'aquí uns anys i torna a deixar els pantans així de buit, no veurem el mateix que vau veure vosaltres. Segurament hi haurà runes que hauran caigut, sí. Segur. A més fang, aquest és el gran problema que tenen els pantans. Ara ha sortit a Foix mateix, ara el gran problema és el fang, però hi ha el de Riu de Canyes que també està tot tapat. Sí. I clar, tots són molt vells ja dels pantans i no els han entrenat mai, no sempre estan així. Sí, clar, és que imagina tot el que hi deu haver sota el fang. Sí. Un avió i tot ja. Exactament, un avió de la República. En sèrio? Sí, no t'has llegit el llibre, molt malament, Marta. Espera't, és que no recordo quin capítol. A Camarasa. Va haver-hi una batalla aèria sobre el pantà i va caure un avió a dins del pantà. Sí. Que no s'ha trobat mai perquè en teoria se suposa que està sota la capa de sediments. Clar, vull dir que no ha sortit ni un tros. No, res. Jo que l'han buscat. Suposa que és allà sota, però... Sí, se suposa que sí, en teoria sí. Sí, però pensa que això va caure l'any 38 i el franquisme evidentment no se va ocupar de buscar-lo i doncs això fins als anys 90 o al 2000 i escaig no hi va haver alguna expedició que se'n van recordar que allí hi van anar submarinistes fins i tot. Mare de Déu, tot el que hi ha allà sota. Després de 60 anys de sota, doncs segurament hi deu haver una mica de fang al damunt. On es pot veure aquest avió és a l'exposició que fem ara al Palau Robert. És que ara ho anava a dir, que... He fet la cunya perquè ho... Gràcies, és que nosaltres sou periodistes, No, ara ho anava a dir perquè, clar, d'aquest llibre no ha sortit una exposició que es pot veure al Palau Robert, de fet, fins al 7 de setembre. Això mateix. I recolleu coses diferents? A veure, el 80% és el llibre. És el llibre. Sí, més o menys. El que passa que, el que dèiem abans, com que el llibre, des de que el vam publicar, diguéssim, fins al principi de l'exposició, hem fet moltes presentacions i hem anat sabent coses noves, i hem anat trobant coses noves, hem vist també que hi havia coses noves i hem tingut l'oportunitat d'algunes coses que en el llibre no surten, algunes fotos que hem pogut fer o
o que hem trobat, o fotos que hem trobat, perquè gent ens les ha facilitat un cop hem Clar. sabut que existia aquest llibre. Llavors, l'exposició ens ha anat bé una mica també per això, no? Coses que no van sortir en el llibre perquè no les sabíem, perquè no les havíem tingut, doncs a l'exposició surten. El que passa que sí que és veritat que l'exposició es basa en el llibre i la majoria de coses són les del llibre, però bé, no cal dir que les fotografies del Josep Maria i les fotografies antigues llueixen molt perquè bé, el format és un format diferent. Anava a dir no hi ha tant de text, però bueno, Déu-n'hi-do el text que hi ha també. Déu-n'hi-do el text que hi ha. És entretinguda, però bé, Hi ha les dues seccions aquelles de coses recuperades que s'han desmuntat i muntat a fora. Val. Una ermita de Sau, que ara és a Sabadell, per exemple. Coses d'aquest tipus. O, per exemple, els pobles nous, no? Els pobles que es van construir fora dels pantans. Ah, que xulo. Ah, molt bé, molt bé. Veus? L'estructura és una mica diferent del llibre. Aquí també, diguéssim, el recorregut és més geogràfic. Per l'exposició hi ha 3 grans blocs, hi ha 21 pantans, el llibre en surten 24, però no, ja és més o menys això. I el que sí que la diferència és això, que la part final que destaquem o expliquem a banda una mica els pobles nous, elements que van ser traslladats i cementiris que es van fer sense poble. Que aquest també és una cosa que ens ha frapat sempre, que hi ha pobles que no es van refer, però el seu cementiri sí. I avui la gent, fins i tot amb algun com el Dragó, s'amplien perquè la gent que va néixer aquí en aquests llocs i vagi a s'enterrar. Doncs això destaquem a l'exposició, que és molt visual, hi ha moltes fotos i també hi ha molts textos, com deia el Jesús, però bueno, aquí algú pot dir, hòstia, és molt atapeïda i segurament ho és, però jo almenys sempre poso l'exemple que és com un diari, que en un diari de paper doncs tot el vas llegint, vas fullejant i allà on t'interessa perquè una foto et tira l'atenció o un titular o perquè allò t'afecta personalment o pel que sigui, doncs t'hi pares. O si tens més temps estàs tot un matí llegint el diari i si en tens poc, doncs en 20 minuts fas el tallat i el diari. A veure, això passa amb moltes exposicions, no? En fi, que no pots veure-ho tot i et vas passejant i et van cridant l'atenció coses i cadascú els hi crida coses diferents, evidentment. Aquesta és la idea, que les coses que cridin l'atenció llavors sí que estiguin suficientment explicades. Clar, perquè no et falti informació del que hi ha allà, no? Exacte. Un mínim d'explicació de tot el que hi surt i és la mínima informació sobre perquè la gent es faci una mínima idea i és. I són tampoc... Hi ha molts textos, però són en general curts. Que ningú s'espanti. No, està molt bé i que ho reivindiquem perquè és una altra manera de conèixer aquesta història de Catalunya, no? Aquest passat del nostre territori, que no quedi en l'oblit, amb el llibre es pot mantenir, però a més ara tenim l'oportunitat de llegir-ho d'una manera diferent i amb aquestes seccions noves que també les trobo molt interessants, dels pobles nous i tot això és molt xulo. Sí. Jo haig de dir que m'ho vaig passar molt bé fent això dels pobles nous. Que xulo. Perquè va ser una altra manera com del llibre, no? Vas al poble nou, parles amb la gent, veus una mica què va passar després, no? Clar. A mi m'agrada molt. Aquesta secció m'agrada molt. I tal com està presentada a l'exposició també m'agrada molt. Com aquesta gent després van reconstruir les seves vides, m'agradaria acabar fent una reflexió, no? Que és aquesta. Potser no ens estem imaginant, o ara, si ens intentem, que ho dèieu abans, posar-nos amb la pell d'aquesta gent que vivien en un poble petit, que n'hi ha moltíssims de pobles petits a Catalunya actualment. A més, després de la pandèmia vam veure molta gent tornant als pobles, o sigui que són pobles que han revifat d'alguna manera i que, si ens posem a la pell de pensar, no, és que un dia venen allà, tu t'has construït la teva casa amb tota la il·lusió del món, no? La teva vida és en aquell poble i et diuen, no, és que d'aquí marxes perquè això quedarà sota l'aigua. Sí, és que això no és que hi construeixen la casa, és que segurament en aquella casa hi havien viscut tota la vida, exacte. Els seus rebesavis. Generacions. Vull dir que en molts casos parlem de generacions i generacions que viuen al mateix lloc. Això és molt... És molt fort. Vull dir que si passés ara... no seria... Bueno, sí. Twitter bulliria, això d'entrada. Exacte. Crec que hi hauria barricades per tot arreu i tinc dubtes de què aconseguirien realment si haguessin d'inundar algun altre poble per construir un pantà. Sí, imagina't. Se'n guardaran prou, jo crec, ara ja. Inclús pobles com ara Mequinensa, per exemple, que dèiem abans,
pobles que van aconseguir que s'hi fes un poble nou. Fins i tot aquesta gent també, o sigui, fins ara, o sigui, 40 anys després, ens diuen a Mequinensa que no tornen a sentir-se un poble. O sigui, han trigat 40 anys a tornar a construir la cohesió social, a tornar a ser un poble. Perquè, per exemple, una cosa que a nosaltres ens va sorprendre i que vam parar-hi atenció és que al traslladar-los al poble nou no van respectar els veïnatges, diguéssim. Clar, al separar-se dels veïns, clar, al final els veïns són els que fan comunitat, no? Al poble nou, clar, tots no es van conservar els mateixos veïnatges, cadascú va en una casa diferent, de manera que és com un poble que comença de zero a construir-se com a comunitat, per dir-ho així. És una cosa que també ens va sobtar bastant i fins ara ens diuen, bueno, ara ja comencem a ser un altre cop un poble, que ja hem teixit totes les relacions socials un altre cop, vull dir que... Imagina't el que costa reconstruir-se, després d'una situació així. I no cal dir-ho si has d'anar sol amb la teva família a un altre lloc que t'envien o on tu bonament has pogut anar. Que va ser una putada molt gran, així de clar, el que van viure aquesta gent i en fi, que dels pantans se'n parla molt, gairebé apareixen cada dia les notícies, sobretot Cada dia. una temporada que estàvem ja 10% més, vinga, tal, no sé què, no? Però és que només pensem en que tinguem prou de reserva d'aigua, no? Que tinguem prou d'aigua per passar l'estiu. Ens basem en això i veiem com realment una piscina de les reserves que necessitem per viure, no? I no mai veiem que aquí sota, tio, hi va viure gent, no? Hi havia un poble, hi havia una història, hi havia una comunitat. Vull dir que és fort, És fort i en fi, que a mi em va agradar molt aquest llibre com el vau proposar i penso que heu fet una feina magnífica i que la gent no perdi l'oportunitat de consumir aquestes històries. Esperem que no, que és el que dèiem, que nosaltres reivindiquem un patrimoni que ha existit, i no voldríem que s'oblidés. I llavors, d'aquesta manera, el llibre és una manera de reivindicar-lo, de dir, no, això va existir, això també és història, també és territori de Catalunya, també l'hem de fer nostre, diguéssim, en certa manera, i sobretot, doncs, que la memòria es difongui. I això ens ho han agraït molt la gent que hi va estar implicada i doncs molt d'altra gent que fins i tot no hi va estar implicada però que se l'ha fet seu bastant el llibre en el sentit que sobretot és gent que s'estima la terra, que s'estima el país, que li agrada fer excursions, que li agrada descobrir el territori i en aquest llibre ha descobert una cosa que gairebé ningú havia pensat abans o que ningú hi havia posat els peus abans. I doncs, mira, nosaltres hem tingut la sort de fer-ho i creiem que queda aquí com a testimoni del llibre, com a llegat ja per sempre d'aquests llocs, que evidentment sempre es pot ampliar i sempre es pot, cada lloc que poden fer les seves pròpies versions o segurament trobaran a faltar coses, però creiem que el principal hi és tot aquí. Doncs res, moltes gràcies a tots tres i, en fi, és que no tenim res més a dir que seguir-ho explicant i seguir-ho reivindicant i anar-ho fent difondre perquè tot això arribi a tothom. Molt bé. Doncs gràcies i esteu convidats a l'exposició. Exacte, fins al 7 de setembre al Palau Robert. I el llibre a les llibreries. Exacte, i el llibre el poden trobar absolutament a totes les llibreries. Vull dir, si alguna llibreria no el té, en 48 hores us el porta. I us el aneu llegint i podeu anar llegint històries per separat. Vull dir que no cal que tingui un ordre cronològic. No cal, vull dir, podeu llegir històries per separat. Sense cap problema. És un llibre llarg, vull dir. Sí. I tant. Llarg, però es fa curt. Es fa curt. Amb molta informació, o sigui, moltes dades. Sí, i és didàctic, igual que ho és l'exposició, i fins i tot molts visitants de l'exposició ens deien que el que més pregunten és on poden trobar el llibre. Per tant, doncs això que has dit té molta utilitat, que és que ho poden trobar a totes les llibreries o a l'Amazon, no sé si també es pot trobar. Sí, també. A tot arreu. En fi, gràcies, bon estiu i res, espero que si s'ha de fer un altre llibre sobre la sequera, que faltin molts anys, que gairebé no l'haguem de fer nosaltres, no? Que hi ha d'altres periodistes i el facin. Exacte, seria molt bé.
La Catalunya emergida és una obra necessària que ens convida a reflexionar sobre el nostre passat i a valorar el nostre territori. Us animem a tots a descobrir aquest llibre i submergir-vos en les històries que amaga.